El cicle de jornades enfocat a la millora del turisme sostenible al Ripollès ha arribat a la seva fi amb una última trobada enfocada als espais fluvials de la comarca. La proposta va començar el passat mes de novembre i des de llavors Camprodon, Sant Pau de Segúries, Sant Joan de les Abadeses i Ripoll han acollit les reunions on hi han participat tots els agents implicats en el turisme del Ripollès. És molt important doncs, que treballem amb cohesió, que treballem amb tots els ens de forma conjunta i que tothom hi aporti doncs, la part que pugui. Per això, per exemple, la jornada d'avui doncs, tenim gent doncs, del Consorci del Ter, tenim gent doncs, de Vies Verdes, tenim gent doncs, de Diputació de Girona, per tant, o fins i tot de Patronat de Turisme. Per tant, el que està molt clar és que en aquesta comarca hem de treballar amb una mirada més àmplia i hem de treballar d'alguna manera tinguent una visió doncs, de tot allò que ens pugui arribar de fora, que ens pugui aportar i que puguem sumar. L'objectiu és potenciar l'experiència que pot oferir la comarca als visitants i que aquests gaudeixin de la seva estada amb la intenció de repetir-la. Teníem una idea molt clara, la idea és tirar endavant la marca, tirar endavant el Ripollès, intentar anar tots a una, i jo crec que aquests són petits passos. Sí que és veritat que hi ha hagut uns fons FEDER aquí, d'espais de contacte amb el riu Ter, uns fons FEDER molt importants pel Ripollès, de qui ha nascut tota aquesta idea i esperem seguir-la desenvolupant, ara amb el Planes i tot seguit, i una mica és això, intentar donar un salt de qualitat i un salt de compromís amb el Ripollès i amb el turisme sostenible i amb tots aquests temes que tant ens estan preocupant ara mateix i que estan a l'ordre del dia. L'última de les jornades celebrades a Ripoll es va enmarcar en la xarxa d'espais de contacte amb el riu Ter per a la diversificació del turisme a la natura del Ripollès, un pla que preveu millores a les zones de l'entorn del riu Ter per adaptar les lleres i els camins fluvials perquè esdevinguin nous atractius turístics.